Francesc Eiximenis va néixer a Girona el 1330. Va ser un teòleg franciscà molt important en el segle XIV pel contingut de la seva obra, que la va centrar en bona part a predicar la cultura escolàstica al poble, que no li estava popularitzat. Per tant, la major part de la seva obra la va escriure en llengua vulgar, és a dir, en català. Va tenir una educació molt àmplia, va estudiar a les escoles franciscanes catalanes, al convent, ara desaparegut, de Sant Francesc, a Girona, durant la seva infantesa. Més endavant, va completar la seva formació acadèmica a diverses universitats europees, abans d'obtenir el títol a la teologia a la Universitat de Tolosa. Va viatjar per a França, on va estudiar a la Universitat de París. Temps després, va establir-se a Anglaterra, a la Universitat d'Oxford, un important centre d'estudis franciscans. Allà va mantenir relacions amb diverses autoritats franciscanes importants, com ara Guillem d'Oscamp i Duns Scott, grans referents de l'escolàstica del segle XIV. Francesc Eiximenis, doncs, va tornar cap a Catalunya, havent quedat influït per la filosofia d'aquells autors i en particular per l'escotisme, un abreviant de l'augustinisme, impulsada per els franciscans a l'edat d'or de l'escolàstica. A Catalunya va fer de mestre de teologia l'any 1384. Llavors es traslladà a València, on exercí de predicador durant bona part del temps. També exercí algun càrrec polític com a conseller a l'Ajuntament de València. I aquí és on Francesc Eiximenis desenvolupa la major part de la seva obra i en es fa més famosa. Com hem dit, aquesta obra té com a objectiu fomentar l'educació religiosa que presenta l'escolàstic, els laics. La qualitat de la seva obra es veu reflectida en la prosa d'aquestes obres, on es narren amb precisió idees escolàstiques amb referència a la vida quotidiana, amb un llenguatge popular que havia de ser entenedor per al poble. Eiximenis va escriure, doncs, sobretot en català, la primera obra escrita amb llenguatge vulgar. Va ser el Tractat d'Usura, però el més important és Lo Cristià, un manual per al bon cristià adreçat al poble laic. Si fem un repàs breu per la seva obra, però, trobarem altres obres importants, sempre tractant de temes de l'escolàstica. En el 1392 surt el Llibre dels Àngels, l'obra més llegida i traduïda de Francesc Eiximenis. Està destinada al difondre el culte dels àngels i, com sempre, a divulgar la moral cristiana. Entre el 1396 surt el Llibre de les Dones, també un manual de la vida ja ideal per a una dona. En els nostres dies, segurament, ho trobaríem un llibre masclista, perquè vulnera els drets de les dones que tenim actualment. Era popular i conegut arreu. Va deixar València just abans de la seva mort i se'n va traslladar a Perpinyà, on el papa Benet XIII el va anomenar bisbe d'Elna i el títol honorífic de patriarca de Jerusalem. Donades les circumstàncies, Eiximenis es va traslladar a Elna i va morir al cap de poc temps, l'abril de 1409.